La consellera d'Habitatge, María José Salvador, ha visitat aquest matí junt amb l'alcalde de Paterna, Juan Antonio Sagredo, el barri de la Coma de Paterna per a conèixer la situació de les vivendes públiques del barri. Durant la visita, la consellera ha anunciat que el govern valencià durà a terme un pla d'actuació integral de rehabilitació de vivendes a Paterna amb una inversió de 5 milions d'euros. Que anem a portar a terme dos tipus d'actuacions. Per una banda, anem a invertir 2,9 milions d'euros per a desenvolupar una actuació en matèria de rehabilitació i regeneració urbana, i per una altra banda anem a procedir també a la reforma d'aproximadament 120 vivendes en un pressupost de més de 2 milions d'euros. Això suposa una inversió de més de 5 milions d'euros que en l'any 2016 i 2017 va portar a terme la Conselleria i el Govern valencià en el municipi de Paterna i concretament en el barri de la Coma. Agrair-li també només el treball i els diners que van a destinar-se així al barri, sinó també el treball que s'ha fet per a que les subvencions, estem parlant de més de 3 milions per a rehabilitar vivendes, i el que tenim que fer a partir d'ara, i jo sé que ja s'està fent, és treballar conjuntament en totes les associacions del barri per a que tot el que se pugui quedar així en el barri sigui el màxim possible. Sería una bomba.